Tenim president, tenim govern, ara 18 mesos i República Catalana. Bé, doncs sí, ja tenim president, que semblava difícil, ara també tenim govern, i ara el govern s'ha posat a treballar juntament amb el Parlament per complir aquell acord dels 18 mesos que es va establir per aconseguir la República Catalana. En aquest vídeo intentaré explicar-vos una miqueta quins seran els passos a seguir a partir d'ara fins d'aquí a 18 mesos. Primer pas, ponències parlamentàries. Ara es crearan les 3 ponències parlamentàries principals, que són la de Seguretat Social, la de la Hisenda Catalana i la del procés constituent. Segon pas, procés participatiu. També s'engegarà un procés perquè tots els catalans i catalanes puguem dir la nostra sobre com creiem que hauria de ser la propera Constitució catalana. Tercer pas, estructures d'estat i pla de xoc social. Ara hem de crear estructures d'estat, com per exemple el Banc Central Català, l'Agència Catalana de Seguretat Aèria, la Hisenda Catalana o les aduanes. I a més, aplicar el pla de xoc social, que ens permetrà, entre moltes altres coses, aplicar la llei de promesa energètica, aquella que ens va tombar al Tribunal Constitucional, que ara aplicarem perquè el que més ens importa és que la gent no hagi d'escollir entre passar gana i passar fred. Quart pas, portes obertes a un referèndum acordat. És molt difícil que l'estat espanyol ens proposi fer un referèndum vinculant a Catalunya per preguntar a la ciutadania sobre la independència de Catalunya. És molt difícil. Tot i així, nosaltres, com a país, no podem tancar la porta a la democràcia. Cinquè pas, no aturar-se encara que no hi hagi un referèndum acordat. Encara que no s'arribi a un referèndum acordat amb l'estat espanyol, això no vol dir que el procés es duri i que els 18 mesos acabin aquí. Tot el contrari, nosaltres seguirem a la nostra línia. Què passarà en aquell moment? Doncs el que passarà serà que es declararà la independència de Catalunya i que el Parlament aprovarà la llei de transitorietat jurídica. És aquella llei que ens permetrà no quedar orfes de legislació. La legalitat ha de continuar vigent encara que nosaltres ens esdevinguem un nou país. Per tant, aquesta llei el que permetrà és que s'apliqui la legislació catalana allà on en tinguem de pròpia i continuem a aplicar la legislació espanyola en aquells llocs encara no en tinguem una d'específica. Sisè pas, llei de procés constituent i llei electoral pròpia. La llei de procés constituent serà aquella que ens permetrà regular quins són els passos a seguir per aprovar la propera Constitució catalana. I la llei electoral pròpia serà aquella que ens permetrà regir els processos electorals a partir d'aquell moment. Setè pas, eleccions constituents. D'aquí sortiran els representants del Parlament, tal com el coneixem ara, i la substitució dels representants que tindríem al Congrés, però en aquest cas a Catalunya. També es crearà una plataforma o un grup de treball que serà l'encarregat de fer una proposta en ferm sobre la propera Constitució catalana. Aquesta proposta es portarà a un referèndum que el votaran tots els catalans i catalanes i que, a més, servirà per rectificar la voluntat d'esdevenir país. Vuitè i últim pas, eleccions ordinàries. Si després de seguir tots aquests passos i de presentar el referèndum sobre la Constitució catalana guanya el sí, aleshores serà el moment de convocar unes eleccions ordinàries. Serà d'aquelles que el poble de Catalunya escollirà quins volen que siguin els seus governants a la propera República Catalana. Bé, doncs aquests seran els passos a seguir aproximadament durant els propers 18 mesos, però també es volia comentar una cosa. A tota aquella gent que es posa tan nerviosa, a tots aquells hiperventilats que clamen al cel cada vegada que senten alguna declaració dient que potser serà difícil complir els 18 mesos o que la data no ha de superar l'objectiu, jo crec que tenen tota la raó. En cap cas podem supeditar una data a un objectiu. L'objectiu és la República Catalana, no complir 18 mesos. Què vol dir això? Vol dir que si no aconseguim la República Catalana en 18 mesos, doncs no ens hem de rendir, hem de continuar endavant, no hem de plegar veles. Per què us dic això? Home, us podeu imaginar que l'estat espanyol no es quedarà plegat de braços veient com nosaltres fem tots els passos necessaris i ells mirant com nosaltres creem la República Catalana a les seves esquenes. Evidentment, ells posaran a treballar tota la seva maquinària per intentar aturar-lo. Per això us dic que no us poseu nerviosos, que segurament el Constitucional actuarà i nosaltres, seguint la legalitat, hem d'intentar fer totes aquelles juguesques possibles per intentar esquivar les accions del Tribunal Constitucional. Per què és tan important fer-ho així? Crec que és tan important fer-ho així perquè la gent ha de poder veure, no nosaltres, que ja ho sabem, sinó fora de Catalunya, la comunitat internacional ha de poder veure que nosaltres no ens saltem cap pas, que anem fil per randa, seguint un darrere un altre tots els passos establerts, que ho fem complint la legalitat sempre i quan respectant
el que surti del Parlament de Catalunya, tal com diu la declaració del 9 de novembre de 2015, aprovada just abans d'escollir president. Bé, ja no us foto més la brasa, espero que hagi quedat clar i espero que us hagi agradat el vídeo. Com ja sabeu, podeu fer clic al botó m'agrada al vídeo per dir-me que us ha agradat, podeu comentar, just a sota del vídeo, sota la descripció, podeu afegir els vostres comentaris, dieu si canviaríeu alguna cosa o no, i sobretot, de què us agradaria que fos el proper vídeo? Us faig una pregunta, us llanço una pregunta. De què us agradaria que parlés el proper vídeo? Deixeu-me els comentaris i mirarem a veure quina és la resposta que té més èxit. També dir-vos que em podeu seguir a les xarxes socials que apareixen per aquí sota, tant a Twitter com a Facebook, i també us podeu subscriure al canal. I així podeu rebre notificacions tan bon punt pugi un vídeo. Espero que us hagi agradat, us agraeixo molt a tots els comentaris que em feu a les xarxes, com us dic sempre, i fins la propera. Bon dia, i és tan... Meet you by the seaside in my mind. I could walk